Aquesta és la història de les obres que, per una o altra raó, després de participar en alguna exposició, han quedat oblidades als prestatges del magatzem sense que ningú les vingui a recollir. Vaja una tarda, quin tràfic d'anades i tornades, però finalment, per sort, l'exposició queda recollida. Tots els quadres deixem les blanques parets i ara ens espera una nova destinació, els prestatges del magatzem. Si està bé el magatzem, en general és un lloc tranquil. Bé, a quarts de 10 del vespre arriba el silenci de la nit. Ja no hi queda ningú a la casa. Però sempre deixem passar una mica de temps, ja que no seria el primer cop que algú es deixi alguna cosa i tornen a buscar-la. I només faltaria que ens enxampessin. Nosaltres, els tresors ocults de Torrellobeta, ens coneixem de fa temps. N'hi ha alguns que són aquí des del segle passat. Altres hi són des de principis d'aquest. Una de les obres que estan aquí és Locare, la senyora que té les anelles al coll. Ja fa 8 anys que és aquí. Es veu que qui la va pintar va canviar de casa i la pobra Locare ja no quedava bé amb la decoració del nou menjador. Per altra banda, una de les més recents és la foto de la Toscana que tenim aquí penjada. És aquí des de l'any 2017. Ai, que maca que era l'exposició en la que va participar. Llàstima que quan la van venir a recollir, la foto va quedar traspaperada enmig d'unes cartolines i es veu que no la van trobar a faltar. Esclar, no m'estranya, perquè la persona que la va fer era italiana i al cap d'un temps se'n va tornar al seu país. I ara només li cal obrir la finestra per veure al natural el paisatge que havia retratat a la foto. A la col·lecció també hi tenim dues germanes pijes. Sí, sí, aquelles dues del fons, aquelles llargues i primes amb el nas ben arrufat, que no callen mai presumint que a elles les va fer un dissenyador amb molta anomenada. Tot el dia estan remugant. La veritat és que els altres no els hi fem gaire cas, perquè en el fons tenen bon cor. Amagadet i de fusta, això sí, però bé, és de fusta bona. Les pobres són una mica pesades i es veu que és precisament per això que no les van venir a recollir. És que realment pesen una tona cadascuna. Ja veus, molt de dissenyador, però aquí les van deixar, com aquell anunci del gosset a la benzinera. Ai, quina pena. Acabats d'arribar del celler, celler no és. En realitat és el magatzem de la planta baixa, però com que també té molta humitat, nosaltres li diem així, el celler, amb majúscules, que queda més propi d'un palauet com cal. Doncs això, que acabats d'arribar, presideixen la sala dues representacions de la nostra estimada mansió, palauet, masia, caserna, casa de veïns, centre cívic... Ai, deixa'm agafar aire, que m'ofego. Això és el que passa quan ets un edifici del segle XV. S'ha passat per tantes etapes que ja té més personalitats que el protagonista de la pel·lícula múltiple. Bé, doncs, ara ja coneixeu la història d'alguns d'aquests quadres, aquestes obres que tenim aquí exposades. Però el gran secret és allò que passa quan Torrellobeta es queda sola a la nit. Llavors, a poc a poc, sense pressa, els quadres ens anem estirant per desentumir-nos. Primer uns i després uns altres, baixem de les parets o del lloc on estiguem i ens convertim en els amos de la nit. Ens passegem per les sales, pugem a l'escenari a cantar i a ballar, seiem els festejadors de les finestres per xerrar amb tots els personatges que han passat per aquí i ens venen a visitar, com, per exemple, l'avi Joan Maragall i els seus col·legues de tertúlia literària. Mira que en són interessants les converses amb ells. I esclar, és que no pot ser d'una altra manera, perquè ells pensaven. I a més, hi dedicaven molt de temps a fer-ho. Clar, com que llavors no hi havia Netflix. Alguna vegada ha vingut Napoleó Bonaparte? Sí, sí.
Aquell senyor de la mà al pit, que segons la llegenda urbana va passar una nit per aquí quan anava de conquesta. No se sap si de senyores o de terres. Bé, si me'n recordo li preguntaré la propera vegada que el vegi. Ah, i no em puc descuidar de fer esment dels pagesos i pageses que conreaven les terres del voltant. Uns bons mossos i unes noies amb les galtes vermelles que ens alegren les matinades amb les seves corredisses per les escales. Un dia cauran i s'obriran el cap, diu la senyora Llobeta. Deixa'ls, dona, no veus que són joves, li respon el seu marit, el senyor Llobet. I així, dia rere dia. Bé, més ben dit, nit rere nit. La veritat, ens ho passem bé aquí, deambulant per aquestes estances tan senyorials. I és que, encara que no tinguem cames, tenim ànima. I és ella, l'ànima de les obres de Torrellobeta, la que es passeja i gaudeix d'aquestes meravelloses vetllades de la torre. I en tenim d'ànima perquè ens la van donar aquelles persones que ens van fer i que, malgrat que s'hagin oblidat de nosaltres, ja no ens la poden prendre mai més. Bé, i com tot s'acaba, vet aquí un gat i vet aquí un gos i aquesta història ja s'ha fos. Ara ja sabeu el nostre secret, però, si us plau, xxxt, no ho digueu a ningú.